Passava molt de temps seguint-lo, vigilant-lo contínuament, analitzant el seu comportament. És molt silenciós i sembla inofensiu, però no és així. Evoluciona ràpidament i suposa una gran amenaça per a tots nosaltres. Millor dit, un gran perill. Aquesta vegada l'he capturat a temps, i no és gens fàcil sense fer mal a ningú. Primum non nocere. Aquesta aventura mai acaba. Encara queda molt per fer. Sempre n'hi ha que tindre un pla C.